Des de terapiamusical.cat ens complau presentar-los els nostres serveis de musicoteràpia d'alta qualitat, dissenyats específicament per millorar el benestar i la qualitat de vida dels seus usuaris. Sabem que cada centre és únic, per això ens comprometem a realitzar un anàlisi profund de les seves necessitats de grup. Això ens permetrà adaptar el nostre protocol de musicoteràpia per a cada centre de dia o residència, assegurant un programa totalment personalitzat que s'ajusti a les particularitats dels seus usuaris. La nostra metodologia, basada en evidències científiques, és portada a terme per professionals qualificats i amb experiència, garantint un servei excel·lent i resultats significatius en el dia a dia dels seus residents. Si desitgem incorporar una eina terapèutica innovadora i efectiva al seu centre, us convidem a omplir aquest formulari. Després de rebre les seves dades, els farem una trucada per entendre com podem ajudar-los i explorar junts els beneficis de la musicoteràpia. Gràcies pel seu interès en terapiamusical.cat.